aquestes reformes que està fent aquest govern ajuden a que aquests indicis siguin positius. És el meu pensament, és la meva convicció i és per això que totes i cada una d'aquestes reformes penso que són necessàries i a més anirem fins al final perquè tenim un full de ruta que, ho he dit moltes vegades, quin és l'objectiu? Estar ben situats quan sortim de la crisi. Sortim de la crisi i a més haurem fet un canvi dins de la nostra economia, conservant els nostres sectors tradicionals i obrint-se a d'altres sectors. El 2013 el definiria com a l'any de l'espera de les grans reformes. Ens hem passat el 2013 esperant les grans reformes, hem estat esperant a la llei de la casa, hem estat esperant a l'IRPF, hem estat esperant... I per tant jo diria que ha sigut un any, s'ha fet molta feina, però una feina que no ha tingut massa impacte, podríem dir, no? Pitjor que el 2012, des de tots els punts de vista, especialment del que estàvem parlant fa un moment, i sap greu haver d'arribar a aquestes conclusions en acabar-se un altre any, però no hem sortit del pou, estem malament, la situació i les perspectives pel 2014 no són bones.